Superior de Alicante. Maria Rosa, que bona estàs. Tens una figa com un cabàs. Vés-te'n a casa, carinyo meu. Porta'm pel mito, jo t'aventaré. Maria Rosa, que bona estàs. Hola, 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 què passa? Benvinguts a Massa per la Carabassa. Què passa? Com va anar la setmana passada, xavals? O com esteu esta La setmana? setmana passada va anar molt bé, molt bé. Va vindre Perquè un no estava xaval jo. nou. La setmana passada tinguem a Cris, de la Fireta Sant Jaume, vingué Andreu, no sé què, tu has vist el programa? Jo ho vaig veure per YouTube. I què tal? Com ho vas veure? Jo ho vaig veure molt guai, tio. A veure, este programa sense mi és una altra cosa, no? Pot ser millor, però és una altra cosa. I sí, jo el vaig veure genial, el xaval. Sí. La veritat és que sí. I mola el tema de la sessió gastronòmica, a mi m'ha molat bastant. Jo te diria 2 o 3 programetes i se solta. El que passa és que avui és l'últim. L'últim ja. Això Hem no va plegat dir. al final de la temporada, Als nostres Contínuament. oients i espectadors, que avui tenim, esto pareix un estudi de gravació, tenim 7 o 8 càmeres per ahí posades, que pareix que siga Com el Macondo. Canal 9. ¿Cuál es mi cámara? ¿Cuál es mi cámara? I avui ve Albert, de Contaminació Acústica. Que per què ve? Pues perquè han tret CD. Han tret un nou CD, Voraviu, i ens explicarà un poquet el tema del CD, un poquet el tema com funcionarà, General. què tenen preparat. Tenim unes preguntetes aquí preparades per fer-li. Anem a preguntar-li unes preguntetes. I avui tenim un programa carregat amb l'As de Vida, el Trocete, Mentides Valencianes i les Notícies de Miquel. Bé, bueno, l'últim programa, aquí sempre mos han tirat els xinos. Tenim una temàtica unificadora I avui- entre tots els membres del programa, que és que ens encanten els xinos, el tema asiàtic ens flipa, Era l'últim programa i i què menys. ha estat rebuscant per internet a veure que havia de xinos, de Japón i de tot. Especial He aportat xinos, no? 2 notícies. Una de Japón i una altra de Xina. Ojo. Com no? N'hi ha que saber Bé, diferenciar, eh? Primera i principal, la primera, Miquel. a començar per Japón, dejo el plato fuerte de China para el último. La cosa es que ha obert en Japón, en el Japó, un restaurant nudista. Vale, digo, bueno, nudista, tal. Bo, no es que siga interessant. ella realment la notícia. T'alegres el paladar i la vista. La notícia és que O no? O no. este restaurant va a prohibir l'entrada a la gent que tinga sobrepès o siga obesa. Ui. T'alegraràs la vista. Ahí ve el problema, no? Bueno, hay gent en fetitxes també, que li mola la gent un poc més receta, un poc La més lletja. gent, com siga la gent, tio. Però això, ese derecho d'admissió, això per què? Pues la veritat és que ellos volen que siga conforme ho conten ellos, que Elitistes. es parega a un restaurant tipo Gimnasio. de la era romana que van tots ahí quadrats i Ah, tal, no sé què. I esto pues, ha fet que la gent en Japó Ha creat polèmica, ha no? creat Suposo. polèmica perquè diuen jo soy gordo, jo vull ganar, que ara no puc ganar. Posa't a règim, col·lega, que li anem a fer. Entonces, ellos diuen que són molt exigents amb aquestes normes i qui supere els 15 quilos de pes en relació a la seva altura no podrà entrar al local. Saps les mesures? 90, 60, 90 o el pes? L'índice de No. massa corporal, ixe, no? El índice, exactament. O Si grasa, tu me dices 1,80, el teu índice està entre 75 quilos i 90. que Pues serà si peses polinio. 105, no pot entrar. Però vaig a dir-te una cosa, la gent asiàtica, els japós i els xinesos no destaquen per el seu físic espectacular, No, o sigui no, que no sé jo com plenaran el restaurant. Tampoc podran entrar aquellos que porten tatuatges. Tampoc. Perquè en Japó ho associen al crimen organitzat. Yakuces, fora. Fora. I això tampoc ho deixen. I els majors de 60 anys tampoc van a poder. Collons, tu. Va poder entrar algú, Sí, eh? el bulli, no? Pues podrà entrar la gent que li agrada este tipus de restaurants i que tinga pasta, perquè per També és car. reservar taula tens que pagar 100 euros, Ah, molt bé. que després en teoria t'estornen. Però bueno, per la Com que reserva... t'estornen? Sí, tu pagues la reserva de sí, 100 euros. És de com fiança. Com la fiança, Exacte. ixa, no? I res, esto m'ha paregut molt curiós i Sí, volia és. comentar-ho. I anem a passar ja a la segona. I bueno, esta ja és de chinos. Ara sí. La cosa és que una empresa xina li pega bateculs, anem a dir-ho a Xina, als treballadors poc productius. Ben fet, ben fet. Bateculs són palmaetes al cul. Palmaetes Pam-pam al al cul. culet, no? Sí, sí, sí. Però per què? Per reprimenda o té un Pues, contrasentit l'empresa- eròtic? Perquè els xinesos saps que són molt eròtic, raros. eròtic no. L'empresa xina es dedica
a pegar azotitos i humillar els treballadors que consideren que són poc productius davant de la resta de treballadors. O sigui, que no és una cosa que fallen en amagat, no. Es munten en l'escenari i davant de tota l'empresa, pam. O sigui, ara tenen un departament d'admissió de personal, uno de recursos humans I el de pam-pam al culet. I el de pam-pam al culet. Exacte. Bé, les pràctiques d'algunes empreses han sigut capaços d'indignar a molta gent en el món, com l'empresa que va eixir fa uns dies que obligava els seus treballadors a posar-se panyals per a que no tingueren que eixir a la seu en l'hora de treball. Pa cagat i no tocate, tio. I ara hem vist aquesta i res. L'empresa creu que amb aquesta pràctica aconseguirà que els seus empleats treballen més i puguen rendir molt millor. Aunque segurament jo crec que serà tot el contrari. Que espectacle. O sigui, quin sentit de l'espectacle tenen els xinesos, tio, de pujar-ho tot i fer-ho tot damunt d'un escenari i liar-la ahí damunt de tot. Mira com li agrada el karaoke. El karaoke. Com a mi. I res, bueno, aquestes són les dues notícies que porta per tancar. Bones notícies. Sí. Bones el tema de notícies d'aquesta temporada. Una bona tancada de temporada noticiera, Han sigut, jo crec que unes de les dos més serietes que ha portat. Sí, home, la veritat és que te pots riure, però... Que estrafalaris, tio. Que estrafalaris. Res, anem a passar ja... Què tenim? De vida. Avui tenim un as de vida. As de vida. A veure, que ja tocava l'As de Vida, que feia... Esa sessioneta va eixir molt bé i comenta'ns. 5 programes, va eixir que no... Bueno, vas fer-la una vegada i no la tornes a fer. I de què anava l'As de Vida? Tornes a comentar. Claro, recordeu que la web As de Vida va tindre un boom en la seva època, no? I ara ja la gent no... S'ha perdut. Sí. S'ha perdut. Jo he volgut anar ahí a dins a buscar i traure lo milloret pel programa. Fer un poquet de minero, investigar entre... Un poquet de remember entre les deixalles, no? I mirar a veure què era el que havia millor que es podia rescatar. Ask de Vida, tete. Bueno, vaig amb la primera. Comença, per favor. Mon tío es passa la vida tocant-se els ous. La hueva. Literalment. Això no seria un problema si no fora el forner del poble. O sea, que el tío ho deixa en condiment, no? Tota esa caspeta que té en el la massa madre. En el públic és la massa madre. I treballa en el forn de pa. En el forn de pa treballa. Bueno, una curteta continua. Que me sent molt identificat. Quan, en la dels ous o en la que ve ara? En la que ve ara. Avui m'han regalat el disc de Bisbal. As de Vida. Tete. I per què s'has identificat? El va passar alguna? Perquè quan jo tenia 10 anys o aixina i va traure Bisbal el primer CD, mos pares me'l compraren per l'aniversari, tio. I te va molar que flipes, supose. I va ser en plan de... Bien. Que guai. Això venia en tiquet, mamà. Tio, era tan xicote que jo no sabia això. Bisbal està tot guapo, tio. A mi, jo què sé... El van posar en el trocete. El trocete el van posar i va triomfar que flipes, Però tots van tindre una època casposeta, quan érem xicotets, que anàvem a les verbenes del poble... Sí, però que a mi no m'agradava Bisbal. A la discomòbil, com que no? A veure, en dos cubates en el coste mola. Le agradava a Tamare. A mi m'agradava... I te va comprar a tu ¿Qué va? para comprárselo ella. A mi m'agradava el canto del loco. I la oreja de Van Gogh. I la oreja de Van Gogh també, segur. Bueno, ara Continua. ja les dos últimes estan relacionats en parelles. La primera és... Avui he pillat el meu nuvi xuplant-li els mugrons a una Barbie. No estaven comentant fa... Ese novio no serà el novio de la Pezones que van dir... El novio de la Pezones, jo també ho he pensat. Que no s'ha posat en contacte amb nosaltres. Ja, maldita sea la Pezones. No, jo crec que un muñeco hinchable d'esto li hacía masacar, ¿no? La Barbie. I el tio es va conformar en la Barbie de la seva germana xicoteta. O que tenia micropene, però no li feia falta la muñeca hinchable. Però si la Barbie no té res, tio. La Barbie no té res ahí. Li has baixat els pantalons a la Barbie alguna volta? Tu no tens un taladro? Sí, meu, però la travessa sencera. Un mini pene? Ahí entra? Un pene de xino. I la última és un poc més llargueta, però molt divertida. A veure. Avui el meu nuvi s'ha tret la pilila i ha començat a jugar amb ella com si fora una batuta, dient: «Soc el mestre d'orquestra, soc director d'orquestra». Acte seguit, s'ha tirat un pet en la meva cara i ha dit: «Ara entren els vents». S'instruments de vent. Alguna volta t'has posat una flauta mentre estiraves un pet? No sé jo tu. sí, tio, mola.
Molt bé. Però el pet és... Va fer la típica de soplar pel nas. Clar, això sí. Però és que el pet són massa curtets, només pot fer un mi i prou. I prou. I bueno, això ha sigut de les de vida per avui. Sí, no sé, que... Pues ha Està bé, semblat. està bé. Bueno, Així per la pròxima temporada ja intentarem treure millors de vida i continuar la secció que està bé. Este l'implementarem. I ja... Ara anem que toca. La cançó de la setmana. Anem a donar-li pas a la cançoneta. Bé, com ja sabeu, totes les setmanes proposem 3 cançonetes per a la gent que encara no es conega. I si no es coneix, ja va sent toro, que avui és l'últim programa de la temporada. Jo crec que mos tenen que conèixer ja, en general. Però la gent que no ho sàpiga. A mi m'han comentat un amic que estava en Alcoi prenent-se una cerveseta i els de la taula del costat estaven parlant del programa. I estaven votant la cançó de la setmana? No, això ja no ho sé. Però diuen, sí, un programa en valencià, tal, que Segur està que, tot guapo. segur que estaven votant-les de tancats, que m'han dit que són del coll. Ja veus, vaja, pot ser. els tancats han donat molta guerra, Bueno, les enquestes esta setmana han estat molt parelles. molt combatives. Sí, la veritat és que sí. Esta setmana hem proposat 3 grupers, com totes les setmanes, però esta setmana especialment han estat prou igualades perquè estaven, jo crec que en bastant igualtat de condicions. Tots els grups han estat com a primera opció almenys 2 voltes. O sigui, han pujat, han baixat, i inclús 2 voltes ha habido sorpaso d'última opció, saps? I bueno, han fet així més o menys el càlcul. I quines eren les opcions? Mira, les opcions eren pupil·les dilatives, dones... Que se la va proposar Macondo la setmana... No, fa 2 setmanes. 2 setmanes, sí. Tancats a pany i clau. Que se la va proposar tancats per Facebook. I quina era l'altra? El Dance Crashers. Dance Crashers, Hey Little Rich Girl. Que això també es la va proposar el grup. El Dance Crashers per Twitter. Efectivament. O sigui que està molt bé, està molt bé. Si tens un grup i vols proposar... Ara ja no perquè acabem, però... Per la segona temporada. Tot l'estiu pedimos cançons teues perquè les posem en el programa. I bé, al final, qui ha guanyat? Pues... Pupil·les dilatives. Amb una enquesta bastant igualada. El percentatge no l'hem tret, però... Ai, sí, pupil·les dilatives amb el temarro que dia Macondo. Temarro, això és un temarro, per anar cantant a casa a les 7 del matí. Una cançó bastant feminista que ara aneu a escoltar i anem a donar-li pas. Pupil·les dilatives, dones. Avanti. Hem d'aturar tot aquest patriarcat i que no em tractes com un objecte sexual. Sóc una dona que sap lluitar i no pense tolerar actituds masclistes mai. I és que nosaltres hem nascut per a vèncer, i és que nosaltres hem nascut per convèncer. Si ens toquen a una responem sent, alça el cap i crida al vent i els ovalis al poder. Som dones, som combatives, exigim respecte i així que no ens discrimines. La revolució feminista o no serà, totes juntes en combat contra el patriarcat. Som dones, som combatives, exigim respecte i així que no ens discrimines. La revolució feminista o no serà, totes juntes en combat contra el patriarcat. I el meu cos, la meua decisió, i estem fartes de tanta imposició. Sexe quan desitge i embarassos com opció. Les teues lleis són violacions. Avortament per dret i no objecte de condena. Església i estat fora d'aquest tema. Mira'm, escolta'm, això és el que hi ha. Dones lliures lluitant i atac radical. Som dones, som combatives, exigim respecte i així que no ens discrimines. La revolució feminista o no serà, totes juntes en combat contra el patriarcat. Som dones, som combatives, exigim respecte i així que no ens discrimines. La revolució feminista o no serà, totes juntes en combat contra el patriarcat.
joves, panteres, lleones. Arrapem, esgarrem les costures del poder. Alçat, germana, juntes combatem les estructures del patriarcat. Foca Gallardón i tot a reventar. Tot a reventar. Dona, treballadora, mai esclava, l'home el teu company i no qui et mana. Rebel·la't contra la dominació, ni passives ni sumises, combatives per missió. Jo, dona, treballadora, mai esclava, l'home el teu company i no qui et mana. Rebel·la't contra la dominació, ni passives ni sumises, combatives per missió. Som dones, som combatives, No ens discrimines. Juntes en combat contra el patriarcat. Som dones, som combatives. Tenía raó Macondo, había que escoltarla. La revolució serà feminista O no serà. o no serà. Bueno, n'hi ha que comentar que la setmana que ve no hi haurà cançó de la setmana, evidentment, no? Será Perquè si s'acaba el cançó programa... de después del estiu. Claro. La próxima. Entonces, lo que anem a fer és ja donar peu a l'entrevista La entrevista amb Albert. a Albert, que està així, Està ahí. de contaminació acústica. Bona vespre, Pinyeta. Avui ha vingut Albert, que... Benvingut, Albert, per supost. Moltes gràcies. I avui ha vingut a parlar-nos un poc del seu grup de contaminació acústica i que han tret un nou disc, ara fa res, Vora Viu, i res, va comentar-nos un poquet de què va el tema. No puc dir Hi ha que dir que el xic este cantava prou bé, eh? Això de veres. Canta bé. Hem escoltat un fragment del seu single, que el teniu en videoclip a YouTube. Si no puc dir el teu nom, si encara no l'heu vist, no se'l perdeu perquè és una historieta molt xula. Ara xerrarem del videoclip. Sí. Anem a començar ja l'entrevista. Sí, vaig a fer-li la primera pregunteta, que és que amb aquest nou CD, què és el que preteneu? Quina projecció teniu? Home, doncs projecció tota la que puguem, no? Hasta l'infinit i més enllà, si es pot. La veritat és que sí que ha sigut un poquet d'un salt de qualitat per a nosaltres, sobretot pel que ha sigut el tema de la producció. Les cançons les vam preparar nosaltres, però li vam pegar una telèfona a Sam Ferrer, que ha produït a La Raïd o Auxili. I res, la veritat és que ens ha donat una perspectiva nova, no? de com encarar les cançons, de com afrontar-les, de veure com funciona una cançó per dins i entendre-la, no? per a saber que fer la teva cançó el més redona possible, no? El primer... Ha donat un poc de professionalitat al projecte, pot ser? Sí, i diguérem sobretot que eixa amalgama d'idees que n'hi havia flotant per ahí, pues, les ha sabut concretar, no? Perquè el primer disc, per exemple, estàvem molt contents a nivell creatiu, han fet coses molt xules, Però no? era més de garaje, no? Sí, un poquet, era un poquet cotxereta. Que m'ha eixit un moc, loco. ja està. A veure, Està solucionat. I amb aquest CD, quin missatge voleu transmitir? Pues mira, per exemple, tirant del que significa vora viu, no? Vora viu és... la definició bàsica és això, no? La voreta de la camisa. Però nosaltres li vam voler donar un altre rotllo, no? Com a el fet de refer les coses, no? Agarrar les coses velles i tornar-les a fer. I no sé, nosaltres som un grup que encara que en directe m'agrada agrada molt la festa i tot el rotllo, tenim un esperit romàntic, no? Per dir-ho així, i ens agrada agafar les coses velles que n'hi havia per presentar les noves, no? Sí. Per exemple, Per exemple, pues, no sé, el tema de la dolçaina, podríem dir-li, no? Que en la música en valencià la dolçaina pues, és, no sé, ha sigut com l'objecte L'instrument principal, referent, no? no? I ara de sobte, ja, justament tenim dos preguntetes relacionades amb això que acabes de comentar. Preguntarem algo així. Com veus, en primer lloc, com veus... Jo vull preguntar una altra coseta. bueno. Ja que estaves comentant que haveu agafat lo vell per a fer un nou CD i tal, vols dir que el CD l'heu concebit com un tot sencer o han sigut cançonetes que individualment han compost el CD? Això vull dir-te. Missatge homogeni o heterogeni? Vale. O sea, diguem que en general homogeni, no? Pel tema este del vora viu, tornar a fer les coses... és com la vida mateixa, no? Tu eres tu tota l'estona, però vas refent-te, mai eres tu, no? És aquest rotllo, al final.
I les cançons sí que és de veres que les hem pensat com un tot, però no pots deixar de pensar-les com individual, perquè si no al final no tenen sentit propi. La gràcia és que tenint sentit propi arriben a formar part de tot. I ja et dic, vull dir, n'hi ha de tot, n'hi ha cançons, la mateixa cançó Vora Viu és una cançó d'amor, que després tenim Tots estem en perill, que és una cançó Balkan que fa referència a l'última entrevista que li van fer a Pasolini abans de morir, no? Entenc. Vull dir que hi ha una barreja de tot, que està tot pensat en referents o ara, per exemple, a l'anterior disc n'hi ha una cançó que es dia Somriu, ara n'hi ha una que es diu Somrient, vull dir que intentem sempre lligar les coses perquè no siga llançar i ja està, sinó que tot tinga coherència. Són pesetes individuals d'un puzzle. Que tot tinga un sentit, evidentment. Lo que te volia preguntar jo antes és com veus l'escena valenciana actual, la música en valencià, l'escena de la música en valencià. Te m'he liat un poc, no? Espera, queda clar. Pues, home, la veig sana, no? I bonica, que això és molt guai de dir. I que, no sé, pense que és una cosa que sembla ser estable, però bueno, al final estem en el mateix. La majoria de concerts segueixen sent associacions, col·lectius. No és que n'hi hagi una indústria cultural, no? Que és com el que et diu sempre. Tampoc vull una indústria de los 40 principals, no? Per a la música en valencià m'agradaria que destacarem com a indústria en un sentit cooperatiu i enfocat d'una altra manera, no? També entenent la música com a hores de treball, no? És a dir, fer les coses bé, professionalitzar l'escena, diguem, però des d'una perspectiva de... Desde luego, algo que la música en valencià en general ja va saber veure, crec jo, abans que la indústria en Espanya, en general, és el tema del directe. Així lo que val és el directe. El CD, sí, està bé perquè te sàpiguen les cançons, però on n'hi ha que moure el treball és en els directes. No sé tu què opinaràs sobre el tema. Home, jo crec això, i més en un poble del Mediterrani, pues ja me contaràs tu que va ser més important, saps? Si no va ser la posada en escena del dissabte que escolta-lo en ta casa. Perquè està clar que som un poble de carrer, de festa i d'alegria, i el que compta al final és que ho faig bé damunt de l'escenari. Gravar, Windy Up, els ordenadors diuen 3 milions de mentires, no? Sí, si Malena Gràcia ha tret un disco, qualsevol pot treure un disco, saps el que vull dir? Jo vull comentar-te, abans has començat un poquet amb el tema de la dolçaina i jo crec que antigament, tampoc vull fer-me jo de l'abuelo Raúl. Fa uns anys. Però fa uns anys, quan escoltaves la dolçaina, ho identificaves com a tret distintiu d'un grup en valencià. I ara la dolçaina com que ha caigut un poquet en desús. I la meva pregunta és, només quedeu vosaltres, Contaminació, la Caixa de gel, sembla, i poques més que han mantingut la dolçaina. És un motiu, o sigui, és una cosa feta? Vull dir, haveu mantingut la dolçaina perquè volíeu sentir-vos encara com aquests grupets valencians antics, anem a dir-ho així, de dolçaina? O per què? O perquè vos mola la dolçaina, simplement? A veure, jo crec que dues coses, fonamentalment. Una l'han mantès pel fet de que ja la teníem, no? Vull dir, el grup va néixer aixina i no el concebíem d'una altra manera, perquè és com si ara, jo què sé, pues lleves un trombó o lleves la percussió llatina, pues no m'ho repetís, no? Perquè som els que som i fem la música que fem. I precisament per això que diem abans del Vora Viu i tornar a fer, no? Que, jo què sé, els Dropkick Murphys, Flogging Molly en Irlanda han establert un estil nacional, no? Com vull dir-li, que es manté, que segueix i que això s'ha establert i ningú ho ha agarrat i ha dit no, això és paleto o és folclòric o és la resistència que teníem i ara ja podem fer la música que fan els Arctic Monkeys però en valencià. Per tant, jo ho veig com a dos vessants, no? Que la modernització natural de la música i passar a tocar qualsevol estil, perquè encara que siga en valencià, en rus, en txec, la música és universal i això és el que importa. Però bueno, que nosaltres la dolçaina com que mos agrada no la pensem llevar. Bàsicament. Volíem preguntar-te del videoclip. Sí. No, com va sorgir la idea de fer un videoclip? Creieu que necessitàveu emprar aquest format per a donar-vos més a conèixer ara que les xarxes socials estan molt... Sí, vull dir, ara mateix, per exemple, el videoclip ha tingut molt més ressò que el disc, però perquè el simple fet que vivim en una cultura audiovisual i és molt més estimulant un videoclip que un CD, no? Que no es mou, està ahí la imatge i ximpunt. I sí, pensem que era necessari, a més ens apetia molt per conforme ho hem fet, perquè hem treballat precisament en una gent que té una cooperativa audiovisual a Barcelona, la gent de Bruna,
i ens agrada molt la seva manera de treballar perquè fonamentalment conten històries, no? I nosaltres el que volíem era això, era no fer un videoclip de presentar-nos a esta contaminació acústica tocant, fent el paripé, sinó que volíem contar una història i que el grup fora una conseqüència, una casualitat. No? I com a anècdota contar que n'hi ha una escena en el videoclip que el protagonista, que és un xic del Magreb que ven flors pel carrer, es queda transposat davant del concert en els ulls tancats i solta les flors i es queda ahí com en èxtasis, no? I eixa escena va ser la que va veure uno dels gravadors i a partir d'ahí ens vam inspirar per a fer la història, així que també té un component real que ens agrada que... O sigui, que a més que vos llanceu un videoclip, almenys que tinga un contingut, que tinga una història, que siga bonico de veure, no? Sí, no? Que clar, que conta una història i sobretot saber relacionar la lletra que era d'Estellers, que aparentment no tenia molt a veure amb el que és la història, no? I sí que crec que ho han fet bé, Lligano. Sí. Val, genial. I... Bueno, jo vull continuar un poquet, ja que ens has parlat un poquet de CD, anem encarant el final de l'entrevista. Del videoclip i tal. Quines projeccions futures teniu? Vull dir, vos hauran eixit bolos, vos hauran eixit concertes, tindreu un estiu ara en faena, no? Ara, la veritat és que ara, de moment tenim el mes de juliol, esperem que hi més concerts, la veritat és que han tret un poc el CD en mala època, però les coses venen com venen i així n'anirem. De moment tenim ara 3 dates, que són el setge en Penàguila, en el Pedrafest, i el 23 de juliol, que és el que més il·lusió fa de moment, que és el Marea Rock, que ja van tocar l'any passat i enguany repetim, així que tenim moltes ganes. I bueno, n'hi ha alguna sorpreseta per ahir amagaeta que... La pots desvelar avui o no? Encara no. Però ja anirà així, ja eixirà, però de moment pinta molt bé. Ho veurem a les xarxes, suposo. Sí, senyor. I la última pregunta, i més important, quin és el programa de Massa pa la Carabassa que més t'ha agradat? Banyat. Pues mira, l'únic que vaig sentir va ser el que va por la contaminació, o sea que... La gent sempre tira cap a casa, Hòstia, de veres. Diu poquet, però això. Molt bé, molt bona resposta, almenys. Sí, per lo menos no se ho ha inventat, no? Bé, Albert, moltes gràcies per l'entrevista, per estar aquí en nosaltres, haver buscat un huequet per vindre. Això sempre bonico. I res, i no volen que te'n vagis, volen que quedes un ratet a jugar al trossete, a la secció de Lluís. Ai, dóna-li pas. I avanti. Bé. No sé si sabràs lo que és el trocete. Matisa'm. Vinga. El trocete és una secció que és la tercera volta que la fem, que està tenint prou de tiró. I consisteix en que jo fique un trocete d'una cançó, deia el nom, un trosset molt menudet, i vosaltres heu d'esdevinar quina cançó és, de quina cançó es tracta. De fet, així, el nostre tècnic entra en antena. Hola, buenas, aquí estamos. Vamos a probar a ver. Juanan. I bé, passem ja al primer trocete. Sí. Juanan, tira-hi. Ya estoy cansada de cuerpos duros y mentes blandas que no saben de amor. Què? Este trosset és llarguet, Jo sé de qui és. Ver. No sé com escriure la cançó, però sé de qui és. A ver qué dijo Juanan. Chenoa, no, lo que pasa es que la canción no me acuerdo. Chenoa. Es la de Cuando tú vas, yo vuelvo. Sí. A veure, anem a ficar la resolució. Ya estoy cansada de cuerpos duros y mentes blandas que no saben de amor. Cuando tú vas, Yo vengo de allí. cuando yo voy, Menudo tema. todavía estás aquí. Bé, bon temeta, ha hagut una cert general, no? Jo crec. Sí. Bé, a veure... Ho ha posat fàcil, A veure què tal se vos dona esta. Vinga, a veure. Ah, ja sé quina és. Ja sé quina A és. veure, la fiquem altra vegada el trocete, per favor. Buah, tío, me has Lo que pillado en pasa es calzoncillos que ahí. no me recordé del Antonio Flores, por ser. No. Al partir un beso y una flor. Sí, però de qui? No, Eso no de- me recordé. Eso es Nino Bravo. De Nino Bravo. Bravo, Nino Bravo. Nino Bravo és el Bertino Borne Valencià, Això va- Nino Resolució, Bravo. resolució. Ese era. Un poble era? A hielo de Malferit. Ahí está. Bé, bueno, esta vos ha costat un poc més, Bueno. La següent, jo crec que l'anem a acertar tots. Ella sale a vacilar.
Ostres, però estava una època molt fotuda del reggaeton de 2006, quan va entrar aquí duro el Papi Chulo. 2006 o antes. O abans, Jo diria antes, és una pista. En Tu gatita, la gasolina i tota aquesta xusma de música que es va arribar, tio. Jo crec que Juanan se la sap. No, pero va por ahí. Dame más gasolina o alguna de esas. No sé. Va, xueu-vos-la un poquet. És que això la concep com un CD sencer incoherent, saps? No sé dir-te quina cançó concreta és. Tiene que ser la gasolina. Punto para Miquel. Dale, vamos a ver. Todos los weekendes ella sale a vacilar. Mi gata no para de janguear porque ella le gusta la gasolina. Dale más gasolina. Está bien. Bé, bueno, un punto para Miquel, senyors? No, Miquel. No, ja en porta 3, o no? Jo crec que ja ha hagut a l'Iron, no? Ha vingut entrenat. A mi li ha tirat Antonio Flores, Anita Bravo. Vaya, ahí llevem un punt. I ja la última. Anem a veure. Quisiera besarte. Està en la Casa Azul? Vinga, fica-lo otra vegada que l'escolte Ferran. Quisiera besarte. Això no le amo a Laura Azul. Ai, te l'has emportat! Sí, tenia aires a Opus. A veure. Suponava escriure de Balaguer, però... Fiquem-la. Quisiera besarte pero sin ensuciarte. Ara sí, Sin dejar. A mi m'agradaria fer una pregunta a Lluís aquí en directe, que és d'on traus el repertori, Del tio. meu cap. No, però sigue, A veure què tens que ahí. ara va la part bona, home. Amo a Laura. Sí. Hòstia, feia temps que no escoltava esta cançó, tio. Pues ja jo dic veus. que de les 4 és la que més m'ha molat. Sí. La vaig pensar l'altre dia i dic, hòstia, està la petar que flipes. I bé, això ha sigut el trocete per avui. Ara Ferran ens du una de les seues seccions de valenciania que li agraden a ell i anem a donar-li pas amb la cançoneta de la cantina. M'ha costat posar-me el casco, tu, que tinc un cap més gran que... Ahora, a veure, jo no sé si ho saps, però jo, totes les meves seccionites que m'ha dedicat en el programa és per intentar integrar els valencians per ser més valencians en un grup de valencians, o la gent que no és valenciana, que és castellano parlant, que s'integre, però més encara, que arribi, que aconseguim l'essència de la valenciania, no? Doble volta valencià. Muy valencianos, mucho valenciano. I l'alcalde elige al valenciano i tot això. I vos he parlat de fer torraes, vos he parlat de què vos he parlat? Vos he parlat d'un munt de coses, d'insults valencians, vos he parlat del valencià Dels escatològic. grups d'amics de valencià. Això és. Del huelo rabut. I avui vos vinc a parlar de que els valencians som gent molt mentiroseta. Els valencians, no entrem en tema de política ni res d'això, que això són a banda. Això no són valencians, això són delinqüents, però no anem a entrar en ese aspecte. Però els valencians sí que són gent de mentiretes piadoses i tal. I jo crec que aquesta cançoneta de mon pare no tenàs, ma mare és xata, jo crec que això és mentira, perquè si aplicàrem el conte de Pinocho aquí als valencians tindríem la nàpia de 2 pams. I vos he recollit una sèrie de mentiretes que són les que usualment, també ho diu altra gent de la península i tal, però és la que usualment diu la gent valenciana, les que usualment diu. Tira-li. I jo vos conté les mentiretes i vosaltres me les comenteu a veure si són de veres i tal. A veure. Si mos sentim identificats, si no... Sí. La primera mentira és ens prenem la última i pugem. Això és molt habitual, això és molt habitual. Això jo crec que és general. Trola. Però jo crec que això no és... O sea, això és veritat. Tu te pres la última i te puges a la barra del bar, te bailes un taconeado, li demanes una cervesa al cambrer i ja el tiren del bar. No o sea, que això és te'n mentira a recordes- mitges. Te'n recordes quan migren els embolicats que un tros de la seva cançó diu després de 3 casalles ningú vol tornar a casa? Això és de veres, això és de Això veres. de la última és un bulo. Però esta és més general. Ara vos porto una que és quan tu vas a una torrada i tu li dius al tio que ha fet ahí el menjar, tu li dius escolta, tio, t'ha eixit la paella de puta mare. Ja pot haver eixit una plasta d'almidó que això no es despega del tenedor de la forqueta encara que no ho huigues,
però tu tens que dir-li que sigui bona, perquè si no el cuiner no torna a cuinar a la pròxima. Tu pensa que tens el pozo de la Steinburg, de les cerveses que són pixu mensumo, tio, i al final la paella està bona, siga con siga. Però això la dieu, de veres? Sí, jo soc prou pilota gastronòmic en aquest aspecte. Jo no, jo que me sol acompanyar de esto de puta madre, la paella. Entonces, jo sol dir la veritat. Ara ve una altra també gastronòmica, que és a un tio que tens al costat i li dius: escolta, tio, menja d'este lioli que no pica. I a lo millor això cuenta ahí, que te cau la llagrimeta. Si no pica! No pica! Però tu dius, tira-li, menja-li, que no està fortet. I després, Esa sí que ha passat, i jo l'he fet també. i després el poses un metxero en la boca i fas un lanzallamas. Eixa la vau fer vosaltres o què? Sí, això sí. Esa és bastant habitual. Altra és: claro que sé cocinar una paella. Sí. Que el deixen a tu, i no sé si va en conill, si va en, jo què sé, en peix, tu li tires tot, ho sofrilles tot, ja li tires l'arròs i pareix al final que estigues fent un risotto. Jo crec que el que és valencià té tan identificat el tema de la paella que creu que ja ho té en els genes i que pot agafar una paella i sense tindre ni idea fer-la. Entonces per això ve el tema de sí, claro, jo sé fer una paella. I li posen una cabra i tot allà, viva. Jo crec que no tenen ni idea. Però bueno, nosaltres sempre fem esa mentireta piadoseta, que després te soltaran la mentira de claro que te sigo en la paella. Esa va lligar la una en l'altra. L'altra és, la següent és una que li solen dir a la gent que no viu així a la terreta, que és: claro, en marzo tú ya te puedes bañar en la playa. Sí. I jo encara no m'he banyat. Clar, és que la solana enganya, però és que l'aigua està com els cubitos. Està pitjor que la nevera portàtil que portem al Vinya, saps? Bueno, no, esa està calenta. Bueno, això depèn. No, tu no has enganyat mai a ningú en plan, no, la meva piscina de ma casa està de categoria en febrer. Caldo. Ixes d'ahir que ixes en els mugrons per ratllar el cristal. Altra, que és quan tens un hortet en València, tu que eres d'allí del nord, tu dius: sí, mis naranjas de mi huerto están muy dulces. això sí que és, Quan estan verdes ja estan dolces. I pareix que t'estigues menjant un pomelo. De lo agres que estan, però tu sempre te diries per el producte teu, i sí, estan dolcetes, però això no hi ha marrano que s'ho mengi. Bueno, a veure, jo tinc la dada objectiva de que a mon pare li cullen les taronges quan encara estan verdes. A vegades. Depèn de l'any, no? Però... I després soltes eixa mentira. Està molt dolcecita. No, tu la provaves verdeta i ja apuntava maneres, No vulguis vendre el teu producte, tio, no mos enganyes. Carcaixent. El bressol de la taronja. Altra que dient també és: sí, tu no t'agarres la jaqueta que en la terreta mai fa fred. Mentira. Perquè no han pujat al coll a Castalla i etcètera. Albert mos ho pot confirmar. Home, això vos ho dic jo, que soc de muntanya, i ahí sí que se te queden els ous com a caniquetes. No, però la gent ve, sí, a la playa, però aquí també fa fred, Sí. Claro que fa fred. De fet, estem ja quasi en juliol i ahir va refrescar, Altra que és molt típica també en les torrades o quan estem cuinant també, com hem dit abans, és: en mi pueblo se hace así. Que esa no és una mentira en si, és una excusa quan l'has pifiat. Això és com lo de la paella de antes, que tú dices que sabías fela y tú, por lo que le tiras la cabra... Y en mi pueblo se hace así. Que després està la versió encara més reduïda, que és quan tens gent del teu poble i li dius: no, és que en ma casa es fa així. I després, quan hi ha algú que ja vaig a dinar a ta casa, ja li dius: no, és que això és ma abuela o fascina, però tu no la coneixes, a ma abuela. Claro. I ja vas tirar, ja vas acotant el terreno. Però bueno, ahí te salves. Esa la dieu, no? Bueno, jo sí que la sé. Esa de tot és la més mítica. I la última ja és quan ens n'anem de festa, li dius: vamos a ese garito que yo conozco al segurata. I a lo millor el quedes en la porta aquí. En la porta els nassos, però tu te fas el xulo i tires cap avant i al final... Te fas el xulo i després palmes. I després palmes, però és la mentira perquè t'acompanyen els teus col·legues al garito que mola, al de reggaeton, en el teu cas. Home, jo preferís no dir ixa perquè després quedes mal. Jo no conec a ningú segurata. Bueno, fins aquí les mentiretes més piadosetes que solen dir els valencians i ja està. I espero que vos heu sentit identificar amb alguna. Sí. Alguna. Sí? I res, ja passem... Ja hem acabat. El tancament de temporada.
Bé, s'acaba l'aventura... Bueno, no s'acaba, fem una pausa. Un break. A l'aventura que van començar en març, no? 14 temporades, no? 14 temporades. Sí, no som el hormiguero encara. 14 programes després i la 14, cosa... 14 setmanes venint aquí. Es diu pronte. Ja veus. Per així han passat embolicats, la Caixa de Gel, han vingut alumnes de Filologia Catalana de la Universitat. I el diluvi. Vingut molta penya, Gent del Casal del Tio Cuc, algun on deixaré, de la Fireta de Sant Jaume, la Muixaranga. Hem parlat Albert de contaminació acústica. Per exemple, uno que tenim. Uno que va vindre. Sí, volem agrair a tota aquesta gent que ha vingut així al programa, que ha sigut... Macondo, home. Macondo. Macondo, vaya. Ha sigut molt amable amb nosaltres i... Que ha sigut un plaer. Les gràcies perquè la meitat de la temporada és per ells. I per ell també. I per elles. I volem agrair al nostre tècnic, Juanan, i a Ismael, que era el primer tècnic que van tindre en els primers programes, i a la Universitat Politècnica, i a mi mà, i a mi pa... I a tota la penya. Que mos han vist. I res, com diuen, no? No és un adiós, és un hasta luego. Efectivament. I mos ven la setmana que ve en el convoyat, I no me echan, me voy. Porque quiero. Ale, penya, moltes gràcies. Vinga, adeu. Adeu.